Estimats germans monjos, escolans, germans i germanes, que ens acompanyeu en aquest dia que commemorem el trànsit de Sant Benet, el seu pas cap a la casa del Pare. El teu nom serà font de benedicció. El Senyor ho digué a Abraham, tal com hem sentit a la primera lectura. A la disponibilitat d'Abraham a deixar la seva terra i la seva família per obeir la crida divina, Déu hi respon amb una doble promesa. Farà que la descendència del patriarca es transformi en un gran poble i convertirà el seu gest d'obediència en font de benedicció per a tots els qui l'acullin i per a tota la seva descendència. La gran família d'Abraham, formada per tots els creients en el Déu únic, té el seu origen en aquesta sortida de la pròpia terra i del propi clan cap al país desconegut que Déu li havia de mostrar. La descendència d'Abraham arribà al seu cimal en Jesucrist, que és el fill de David, fill d'Abraham, segons la genealogia. Aquesta descendència inclou tots els cristians. Per això podem dir que Abraham és el nostre pare en la fe i que en Jesucrist rebem la benedicció que Déu havia promès als descendents del patriarca. Efectivament, com ensenya Sant Pau, en ell, en Jesucrist, s'ha complert la benedicció d'Abraham destinada a tots els pobles. El teu nom serà font de benedicció. Aquestes paraules adreçades a Abraham, la litúrgia les aplica també a Sant Benet, jugant amb el significat del nom. Benet significa beneït. Ja les primeres paraules del llibre que ens presenta el retrat d'aquest home de Déu diuen que hi hagué un home de vida venerable, beneït per la gràcia i benet o beneït de nom. També el jove Benet va deixar la seva terra, la seva família i les possibilitats que li oferien els estudis que havia començat per donar-se del tot a Déu, seguint Jesucrist en l'escola de l'Evangeli. Amb aquesta intenció, anar als llocs que Déu li havia destinat, Subiaco i Montecassino, i primer en solitud i després compartint la vida amb un grup de germans, visqué sota la mirada amorosa de Déu. Aquest voler viure a la presència del Senyor el va portar a trobar en ell la joia del cor i a interessar-se per tot allò que era veritat, just, net, amable i virtuós, tal com ensenya la carta als Filipencs en el fragment que hem llegit. Aquest itinerari espiritual de fidelitat a l'Evangeli va ser una benedicció de Déu per a ell, per Benet, perquè li mostrà el camí de la humilitat, de la pau i de la joia perfecta, i li concedí la gràcia d'identificar-se amb Jesucrist, estimat per damunt de tot. Sant Benet, a semblança d'Abraham, fou constituït pare d'una multitud. Als inicis de la seva primera comunitat monàstica i amb el temps aquell primer nucli ha arribat a ser un gran poble de monjos i monges que arreu del món seguim el seu itinerari espiritual per fer-nos deixebles de l'Evangeli. Aquell home beneït de Déu és, doncs, font de benedicció
per als seus deixebles espirituals. També després de la seva mort que commemorem avui. Ens és benedicció perquè en la comunió dels sants prega per nosaltres, fent-se seves les paraules de l'oració de Jesús al darrer sopar que ens ha proclamat el diaca. És també benedicció per a nosaltres l'ensenyament de la seva regla monàstica, una pregària i un ensenyament que no queden circumscrits en l'àmbit dels monestirs, sinó que són oferts a tota l'Església. Més encara, a tots els homes i dones de bona voluntat. El teu nom serà font de benedicció. Sant Benet ho és, tal com acabo de dir, a través de la pregària i de la regla. El seu text monàstic hi proposa, d'una banda, el camí de la humilitat com a itinerari cap a l'amor i cap a la joia que ens fan semblants a Jesucrist. I d'altra banda, amb un ensenyament que és profètic, ens indica la manera de construir una societat millor, més solidària, més joiosament esperançada. Sant Benet ens és benedicció per al nostre itinerari de persones que volem viure amb intensitat els dons que hem rebut. I ens és benedicció perquè ens dona les pautes per construir una societat arrelada en els valors més sòlids. Ens convé d'acollir aquest ensenyament donada la situació actual d'incertesa, d'empobriment de molts, de sofriment i fins de confrontació que es dona tant a la nostra societat com en el context internacional. Els criteris benedictins d'actuació valen tant a nivell de família com d'empresa, de gestió de grups, de l'administració pública en tots els àmbits i també a nivell de relació entre pobles o entre estats. Sant Benet ens indica que la família, la comunitat, la societat, el país, l'hem de construir entre tots, escoltant-nos els uns als altres, no rebutjant els petits i els febles, perquè tenen els mateixos drets fonamentals. Ens indica que no hem de pretendre imposar el propi criteri o la pròpia conveniència, que cal buscar el que és millor per als altres més que no pas el que ho és per a un mateix. Ens indica que els qui tenen responsabilitats de govern han d'actuar amb consell i amb discerniment, buscant el bé comú i no el d'uns pocs. Aquests principis valen també a nivell de la construcció d'Europa, de la qual Sant Benet és copatró, i a nivell de la relació entre els estats que formen aquest continent europeu. El teu nom serà font de benedicció. Sant Benet ens és font de benedicció amb la seva pregària i el seu ensenyament, però vol que també nosaltres siguem benedicció per als altres, que ho siguem amb la pregària, amb la paraula oportuna, amb el nostre fer. Vol que arribem a l'ideal evangèlic de ser benedicció fins per als qui no ens vulguin bé o ens puguin maleir. Només, però, podrem ser capaços d'arribar a aquest extrem de ser benedicció per a tots si avancem pel camí de la humilitat, que és el camí de l'amor sense límits. Així podrem arribar a ser plenament deixebles de Jesucrist, que va passar per aquest món fent el bé i que va morir perdonant els qui el mataven. Ara ens disposem a acollir-lo a l'Eucaristia. Ell ve per beneir-nos amb el fruit esplendorós de la seva Pasqua, que és el sagrament del seu cos i de la seva sang.
Lluem-lo joiosos amb el nostre cant. Beneït el qui ve, hosanna a dalt del cel.